A l'escala, com a tot Catalunya, s'ha de parlar d'un increment important en el nombre d'aturats a l'últim any. Les dades corresponents al mes de juliol ens diuen que dels 277 aturats del 2008 s'ha passat als 392 aquest any, és a dir, un increment del 41%. Tot i que l'increment de l'atur és una mala notícia, aquest 41% és molt inferior a poblacions veïnes amb les mateixes característiques de l'escala. Bé, doncs aquest dematí coneixíem a través d'un diari provincial les dades de l'atur, són dades interanuals que van del 15 de juliol de l'any passat fins al 15 de juliol d'aquest any, i bé, són dades que com a tals doncs, una anàlisi és complicat, i més en la situació que estem ara, no? Situació de crisi i gent doncs, patint les conseqüències d'aquesta falta de feina. Però la realitat és que més enllà de la fredor de la xifra, doncs és que l'escala queda bastant ben situat en el context més proper de poblacions que són comparables a la nostra i que la construcció té un pes important com és el cas de l'escala. Parlo de la construcció perquè és evident, construcció auxiliars, que la major part dels aturats de l'últim any doncs, corresponen a aquest sector. Les xifres diuen que l'augment, aquest augment interanual, és del 40% aproximadament, i veiem que municipis doncs, propers com Roses, Torroella, Castelló d'Empúries i d'altres doncs, està entorn del 60-65%. Per tant, nosaltres sembla que no ho hem patit doncs, amb la mateixa mesura, tot i que és evident que ho patim de debò i que això doncs, està fent que moltes famílies escalenques doncs, estiguin passant per moments de complicats. De tota manera, doncs, bueno, l'avaluació que en fem doncs, no pot ser positiva, perquè aquestes dades no ho són de positives, però sí que veiem que no ens ha afectat d'una manera tan directa com d'altres municipis. Per tant, pensem que en el futur doncs, hem de tenir també una capacitat de recuperació doncs, que pugui fer que aquests 392 aturats en total en aquest últim any doncs, es pugui anar aminorant.